Hace mucho tiempo existió un dragón que solía aterrorizar a los vecinos que vivían en un pequeño pueblo. ¿A quién me comeré hoy? Los habitantes del lugar estaban desesperados. ¡No puede ser! No sabían qué hacer para mantener alejado al dragón y evitar que entrara al pueblo, devorando lo que encontraba a su paso. Así que, a falta de una solución mejor, los vecinos decidieron ofrecerle 2 ovejas a diario para apaciguar su hambre voraz y evitar que los atacara. ¡No! ¿Ahora qué vamos a hacer? Ya no nos quedan ovejas. ¿Qué vamos a hacer? Pensaremos una solución. Hay que decírselo a Zeus. Voy a decírselo. Ainhoa fue al castillo de Zeus. Majestad, no sabemos qué hacer. Ya no nos quedan ovejas. Bueno, he decidido que intentaremos con otros animales hasta que no nos queden. Y empezaremos con las personas. Chicos y chicas, ya se lo dije a Zeus. No sabéis lo que me dijo. ¿Qué te dijo? Me dijo que empezaremos con los animales y después con las personas. ¡No puede ser! Cuando las ovejas se terminaron, comenzaron a ofrecerle los otros animales, las vacas, los bueyes, las aves y hasta los pequeños polluelos. Ya quedaban muy pocas reservas, así que el rey convocó una reunión para zanjar sobre el destino del pueblo. He convocado esta reunión para resolver todo lo que está pasando y he tomado la solución de que empezaremos con las personas a través de un sorteo. Decidieron que harían un sorteo con todos los vecinos, incluida la familia real, y que cada día le darían al dragón la persona que saliera en el sorteo para que se la comiese y dejara en paz al resto. ¡No! ¿Por qué? ¡Esto no puede ser! Desafortunadamente, un día le tocó el turno al hijo del rey. El soberano no sabía qué hacer, pues no quería entregar a su hijo al dragón, y entre lágrimas le pidió al pueblo. Por favor, perdonad a mi hijo, y a cambio os daré todo mi oro y la mitad de mi reino. ¡No! Cada uno tiene que cumplir con sus responsabilidades. ¡Eso es verdad! Alegaron que era su turno y que cada persona debía cumplir con su palabra y sacrificarse. Zeus no pudo hacer nada y, desconsolado, se despidió del príncipe antes de permitir que éste marchase hacia su cruel destino. Antes de marchar a su destino, el príncipe le dijo a Zeus, su padre, que... ¡Papá! ¡No me dejes marchar! Sin embargo, algo sorprendente sucedió. Cuando el dragón se disponía a comerse de un bocado al príncipe, apareció una caballera, con una lanza y un escudo dorado, cabalgando sobre un bello corcel blanco. Se trataba de Santa Pandora, una noble caballera que pasaba por los alrededores y que, guiada por el destino, llegó hasta el pueblo. Rápidamente comprendió lo que estaba sucediendo y se dispuso a salvar al príncipe de las garras de aquel enorme monstruo. ¡Aquí estoy! Sin pensarlo 2 veces, San Pandora alzó su larga lanza y con un solo golpe le clavó en el centro del pecho del dragón, hiriéndolo de muerte. Inmediatamente comenzó a brotar la sangre del corazón del dragón y, para sorpresa de todos, en este lugar surgió un rosal con unas preciosas flores. La caballera San Pandora cogió una de esas espléndidas rosas y se la regaló al príncipe como prueba de su amor. Como muestra de agradecimiento y cariño, el príncipe le escribió un poema de amor a la valiente caballera. Hola a tots i a totes. Bé, jo parlaré d'un llibre que em va agradar molt, que el vaig llegir quan era un adolescent. Aquest llibre és Momo, que passa és que no tinc el llibre perquè no sé on pararà. Us he fet una fotocòpia de la portada, Momo. El seu autor és Michael Ende, de l'editorial Alfaguara. Us explicaré una miqueta per sobre de què va la història i si teniu interès, doncs ja sabeu, el llegiu. Momo és una nena que té l'extraordinària qualitat de saber escoltar la gent, no? I ella el que pretén és humanitzar les vides de les persones i sobretot quan s'adona de l'existència d'uns homes grisos, que són uns homes que van amb traje gris, amb corbata, amb maletí, amb cigarrets, no? Fumen moltíssim, la típica imatge que tenim dels homes de negocis, no? I aquests homes a sobre el que fan és apoderar-se del temps de les persones
I què passa quan no tenim temps les persones? Què us passa a vosaltres quan no esteu ofegats perquè teniu molts controls, moltes feines a fer? Doncs clar, estem com mig morts, no?, en vida, no? I el que pretén aquesta noia, Momo, és fer la lluita contra aquests homes grisos, no?, per evitar que s'apoderin del temps de les persones. Bé, i fins aquí puc contar. Ara, si voleu saber més de la història, doncs haureu de llegir aquest llibre, Momo, de Michael Ende. Adeu! Hola, bon dia a tothom. Soc la Pilar, una de les professores d'anglès de l'Institut Europa, i avui us vaig a parlar d'un llibre que m'agradava molt quan tenia la vostra edat i que me segueix agradant inclús ara. Estic parlant del Oliver Twist de Charles Dickens. Com vosaltres sabeu, Charles Dickens va ser un escriptor durant l'època victoriana a Anglaterra molt important. En els seus llibres fa una denúncia social de la situació de la classe obrera a Anglaterra i sobretot dels nens. Com vosaltres sabeu, quan Anglaterra va començar la revolució industrial, en les fàbriques volien contractar mà d'obra barata i aquesta eren els nens i les dones. Els nens eren contractats d'orfenats, ja que hi havia molts nens que els pares no es podien mantenir al néixer i els deixaven abandonats a un orfenat. Llavors, el govern va pactar amb els de l'orfenat, donaven diners perquè poguessin contractar els empresaris a aquests nanos, mà d'obra, que total si es morien no passava res ni ningú reclamava res. I això li va passar al pobre Oliver Twist, que és la novel·la que jo us recomano llegir. Un nen que va anar passant per moltes dificultats, el van adoptar un enterrador que l'únic que feia era tractar-lo pitjor que el gos. Va escapar, se'n va anar a Londres pensant que Londres era la ciutat ideal i allà es va trobar en una banda de delinqüents que el volien portar per mal camí, però al final, bé, no us explico al final, espero que ho llegiu i espero que podem comentar junts aquesta novel·la. Adeu! A todos os recomiendo el libro de Kilian Jornet. Kilian Jornet es un deportista de élite, de alto rendimiento, ¿vale? Y hace unos desafíos impresionantes. Es decir, en este libro, La frontera invisible, el deportista de élite intenta escalar cimas súper importantes. Y esto es súper importante porque nos hace ver cómo podemos trascender nuestros límites, superar muchos desafíos, ¿vale?, en la vida. Nos explica también la importancia que hay entre ser o no ser feliz, entre la vida y la muerte. Hay siempre una frontera muy fina. Por eso os recomiendo este maravilloso libro. Hola a totes i tots. Jo us vull recomanar la lectura d'uns llibres que es titulen Els 5, Los 5 en castellà, que era com jo me'ls llegia quan tenia la vostra edat. Es tracta d'unes aventures d'un grup de 3 germans i una cosina i el gos d'aquesta, que també hi participa. Quan es trobaven de vacances, doncs començaven sempre una aventura que podia estar plena de robatoris, segrestos, contraban. Jo m'identificava sobretot amb el personatge de la cosina, la Georgina, que es feia dir George, perquè trobava que ser noi era més divertit, més interessant. L'autora, com veieu, és Enid Blyton, i us llegeixo simplement una línia de quan estan a punt de fer un campament a l'aire lliure. Julián y Dick examinaron las tiendas de lona, los clavos, los vientos y los palos. Aquellas tiendas estaban muy bien. Aunque si continuaba haciendo calor, podrían echar las mantas al suelo y dormir al raso. I jo pensava, quina sort de vacances. Los 5, el 5. Hola, el llibre que jo us proposo es diu El perfumer, del Patrick Süskind, i és una novel·la de ficció històrica basada en la França del segle XVIII. El seu protagonista és en Jean-Baptiste Grenouille, un noi que des del seu naixement és rebutjat per tothom. A poc aconsegueix fer-se un lloc dintre la societat com a perfumista, ja que té un extraordinari talent i és capaç d'identificar totes les olors del món. Tot i així, les dones pensen que és un ser grotesc, repulsiu, el rebutgen constantment, i ell, com a venjança, decideix crear el millor perfum del món. Un perfum que quan la gent l'olora perd la seva voluntat. D'aquesta manera, en Jean-Baptiste aconsegueix els favors de les dones de l'alta societat i dels polítics. El problema està que per aconseguir aquest perfum necessita l'olor corporal de joves verges
i per això haurà de convertir-se en un assassí. Com extreu l'olor de les seves víctimes? Doncs per saber-ho haureu de llegir el llibre. Espero que us agradi. Jo he triat aquest llibre, El clan del oso cavernario, perquè me'l va recomanar una amiga meva i és un llibre que m'agrada molt, ja que explica les aventures d'una noia que se li mor tota la família en un terratrèmol que hi ha a la seva cova. Aleshores, ella va parar amb una tribu de persones menys avançades, menys evolucionades. I bé, ella explica tot el que li passa. A mi em va agradar molt. Pues yo os recomiendo que leáis Watchmen y V de Vendetta, que son dos cómics de Alan Moore, que fue la primera vez que yo leí un cómic y me di cuenta que los cómics no tenían por qué ser para niños, sino que podían ser algo adulto, algo para adultos.